Seguim amb el plaer d'explicar contes. Una altra estratègia és el ritme. Ve donat per la velocitat amb la que parlem i la duració de les frases, ràpid o lent. Aporta dinàmica o lentitud a l'acció. Ara ho veurem. Hi havia una vegada una nena que es deia Caputxeta Vermella i la seva mare li va dir: vés al bosc, que et trobaràs un llop. Més lent. Hi havia una vegada una nena que es deia Caputxeta Vermella i un dia la seva mare li va dir: vés al bosc. Així? Ho veieu com canvia? S'entén millor? Continuarem.
Descobrim el ritme del buf. Fent bombolles de sabó podem jugar a veure qui aguanta més la bombolla a la boca del peixet. I ara, a veure qui fa més bombolles. Descobrim la direccionalitat del buf. Fent bombolles de sabó podem intentar que no caiguin al terra, bufant-les en l'aire. A veure qui ho aconsegueix.